som el Robert i el Joan i junts us presentarem el Pren Consciència. El passat dia 1 i 2 de març vam fer el Pren Consciència. Són senyors i senyores que venen a explicar la seva professió. Va venir una ambulància amb un tècnic i amb un metge. Ens van ensenyar com actuen ells en una situació d'emergència. Després ens van ensenyar tota l'ambulància per dins i per fora. Ens van ensenyar per a què servia cada sirena i cada botó de dins de l'ambulància. Els deixem amb més informació. El dijous 2 de març vaig assistir a un taller sobre plantes medicinals elaborat per la mare d'un alumne. La duració d'aquest taller va ser de 45 minuts. Ens van ensenyar unes plantes curatives que podien substituir perfectament els fàrmacs actuals, com per exemple un somnífer que podia substituir perfectament la dormilina. Moltes plantes medicinals poden substituir perfectament fàrmacs amb un alt contingut d'ingredients químics. També ens van ensenyar moltes plantes que donaven bé per descongestionar, mal de panxa, etc. Al final del taller ens van donar una infusió molt bona. El dimecres 1 de març, uns quants nens van anar al taller de ceràmica d'una hora i mitja, a l'espai laboratori. Allà tots van passar una bona estona amb el fang i les eines per manipular-lo. Tothom va fer una figura, des d'un bol passant per un escut del Barça, un escrit al fang, fins a uns dracs i monstres molt ben fets. Els dies 1 i 2 de març, tots els alumnes de les CINS van participar en un Pren Consciència anomenat Oficis i Professions. Consistia en que pares i mares o persones voluntàries venien a l'institut amb l'objectiu d'explicar i ensenyar la seva professió als alumnes i professors. Un dels oficis que ens van ensenyar va ser teatre. Ens van explicar alguna tècnica que utilitzen els actors a l'hora d'actuar, sobretot quan ho fan en un teatre davant de molta gent. L'objectiu era acabar fent una petita representació del que volguessin quan acabés la classe i va sortir molt bé. Creiem que aquestes jornades de Pren Consciència van servir per veure algunes de les opcions que tenim per un futur i per adonar-nos de quines professions ens agraden més i quines no tant. Hola, molt bones. Som el Jordi i jo l'Arnau. Avui us parlarem d'un ofici, el de clown, que traduït al català vol dir pallasso. Ens va explicar una mica el seu ofici i també vam fer unes activitats molt divertides. Una d'elles es tractava de ficar-se de peu i que els altres t'aplaudessin. Després havies de donar una volta i mirar els teus companys, els ulls. Havies de dir una veritat i després t'havien de tornar a aplaudir. Una altra activitat es tractava d'agafar un company i mentre que sonava la música l'havies de guiar perquè ell anava amb els ulls tancats. Després es feia el mateix però aplaudint i els companys t'havien de seguir. Gràcies per la seva atenció. Hola, som la Laura i l'Iris i avui us explicarem la xerrada del batxillerat que ens van fer la Magda i l'Aleix Estany. Ens van explicar la seva experiència després de les CINS Cardener, que estan vivint a l'Institut Lluís de Peguera. El canvi més fort que van trobar per ells és a l'hora d'estudiar i els exàmens. Es trobaven que els hi donaven poc temps per completar tots els exàmens i proves. A part, han tingut molts deures i potser per l'endemà ens estaven tan acostumats. Per una altra part, també van tenir molta sort perquè ells saben treballar en grup i fan treballs molt complets, perquè aquí a les CINS treballem molt en grup i de forma molt col·laborativa. També hi ha molts alumnes que no saben fer servir tantes eines de l'ordinador com els sites, el Moodle, el Padlet, etc. Ens van dir que hi havia com una manera d'aprovar el batxillerat que és no rendir-te mai i organitzar-te molt bé. I fins aquí les notícies. Hola, bon dia, som la Clàudia i la Paula i us parlarem dels bastoners de Rajadell. Es van començar a fer entre el segle XIII i XIV, que va estar molt lligat a la informació del nucli del poble. L'any 1949, un grup de joves el van voler reagrupar, però es van trobar que les músiques havien desaparegut durant la Guerra Civil. Van haver de tornar-les a escriure, seguint l'entonació dels que les recordaven. D'aquesta manera es van salvar la continuïtat dels balls de bastons de Rajadell. Després d'un breu període inactiu, el 1969 es reprèn l'activitat de ball de bastons, però amb l'inconvenient que hi ha pocs nois i no tots volen ballar. Així doncs, les noies passen a formar part del ball de bastons mixt. Es crea d'aquesta manera el primer mixt de ball de bastons de Catalunya.
Des del 1969 ja no s'ha deixat de fer aquest ball a Rajadell. I la bona situació del grup va provocar que 3 anys més tard es formés una segona colla. Aquest mateix any es va començar la tasca d'ensenyament a la mainada per tal de mantenir viva la tradició bastonera del poble. Nosaltres el vam triar perquè vam fer bastons 5è i 6è de primària a l'escola de Fonollosa i ens va agradar molt. Fins aquí les notícies i adeu i fins un cop. Els alumnes de la Cins Cardener van experimentar un pren consciència dit Oficis i Professions el dia 1 i 2 de març. Hi havia molts tallers, tots diferents entre ells. Nosaltres us explicarem un dels tallers que ens va semblar molt interessants. El Giracat comptava de 2 parts, la xerrada on ens informava que ell era autònom, és a dir, que treballa sol i en tots els seus negocis. Va explicar-nos que el Giracat és un dels seus molts negocis, on es dedicava a comprar patinets elèctrics que servien com a mitjans de transport. També es va explicar que els patinets on comprava venien de Xina. Els seus patinets elèctrics es movien amb la inclinació del cos, que això vol dir que si tu mous el cos cap endavant, doncs es mou cap endavant. Vam poder disfrutar d'uns 45 minuts de diversió amb aquestes màquines. Al centre Cins Cardener va haver-hi el dia 1 i 2 de març un esdeveniment en el qual es van presentar més de 60 adults i no tan adults a explicar alguns oficis i professions, amb l'objectiu de que els alumnes surtin d'aquest centre amb una visió general de com són els treballs d'avui en dia. Un dels oficis que més ens va cridar l'atenció va ser el de e-sports. Ens van explicar que els e-sports s'anomenen les competicions realitzades a través de sistemes electrònics, normalment de videojocs. Quan parlem de e-sports, ho fem referint-nos a competicions organitzades de videojocs multijugador, normalment produïdes entre jugadors professionals. Fins aquí les notícies dels eSports al Cins Cardener. Bon dia, som el Martí Calafell i el Martí Castelló i us presentarem les notícies sobre un taller que es va fer a les passades jornades d'oficis i professions del Cins Cardener. El dia 1 i 2 de març, els nens i nenes de la Cins Cardener van fer tallers i xerrades sobre diferents oficis i professions. En concret, van assistir a un taller d'impressió 3D i robòtica, el qual va tindre molt d'èxit entre els nens i nenes de la Cins Cardener, perquè van poder imprimir les seves pròpies figures en 3D dissenyades per ells mateixos. El taller consistia en una petita classe teòrica sobre el programa Tinkercad, amb el qual es dissenyen figures 3D fàcilment. Després es van posar mans a l'obra i van dissenyar les seves pròpies figures en 3D, els quals després van imprimir amb una petita i econòmica impressora 3D. En quant a la robòtica i els robots, també van tindre molt d'èxit. Un petit robot controlat per Bluetooth des d'una tablet on s'activen ordres i moviments programats pels nens i nenes. No només hi havia un robot, també barrejaven els dos conceptes imprimint el cos del robot en 3D i després afegint-li la placa mare, motors i etc. Fins aquí les notícies d'impressió 3D i que acabem També vam poder disfrutar d'una xerrada que ens van fer unes infermeres de bombers. Aquestes ens van explicar que eren les encarregades d'anar amb els bombers i cuidar-los. Controlar la seva pressió arterial, la hidratació, la temperatura del cos, entre altres, després de la seva intervenció en una emergència. A part, també solien donar primers auxilis a la gent que estava atrapada enmig d'un foc abans d'evacuar-la. També ens van parlar sobre com era la seva vida al parc i el seu jornal. Treballàvem fins a 4 dies seguits, a les 24 hores, després de 3 dies de festa. Una de les bones dels tallers dels Pren Consciència és els bombers de l'entrar a la N1, a entrar amb unes ulleres tapades en altres,
i de l'impressora 3D, passo una forma amb un programa, el Tinkercad, i imprimeixes l'explicació de les plantes medicinals molt divertides, després molt, tipus d'herbes abortives com la corona de la reina. També vam fer un taller que ens explica amb detalls on fan els dibuixos dels còmics com el del Mortadelo i del Filemón.